joke you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at... Quina pudor! Oh, què fas? Vale. Oh, que malalt! Oh, quina pudor! Oh, què feu? Què hi fas aquí? Cada dia estic aquí i espero el suïcidi. 2 hores. Oh, que fals! 2 hores! Espero que em vingui ganes de suïcidar-me. Sí, tu pots allà. Sí, no, tu per allà. Me voy yo. No, però fica't cap allà, sí. Home, jo estic així. Tu vigila que no es caigui la càmera ni que es mogui ni res. 3, 2, 1. Ja. Va. On és el lladre? On és el lladre? Ha fet... Oh, Déu meu! Que sóc? Ja no sé, m'ha quedat bé. Sí! Oh! Ja. Quina sort! Sí. Piròmans! Torni. Hòstia santa! Ricard s'ha cremat. Merci. No ria. És madura. He anat al mercat i m'he trobat la Margarita. I sí, que el seu home de les campanyes està a l'hospital. Diu que té una verra que li sucula, està tot esquarracat. I a descosir, un fetge que li fa fàstic, un bunyol de greix. Això ha de sortir, Déu meu. Està a l'hospital i té un bunyol que li fa fàstic, la verra que li sucula, el pulmó... Hola, company! No! Sort de dir-ho. De la Torre de Babel, amb escura. Perdó, senyor, és que m'he equivocat. Puto nen! No, a la tanca! El temps d'oci m'ha portat a edificar una miniatura de la Torre de Babel amb escuradents. Puto nen! Què collons fas? Ricard, gilipolles! Tio, A veure, si... que sí. Que és un peix... Oh, no, facis això. Que està un malalt que tenim veïns! Ens donaran pel cul! Sí! Ha dit que ens donaran pel cul. L'amor. No, bé, paciència! I què és això? Un? Joder. La tènia! O malària! Les febres! O pesta negra! La conda negra! No, que havia dit pesta negra! Ah, vale! O pesta negra! Què amb els borbons, els borbons? Gràcies. Què fas? A quatre fulles, nada, i és aquí, i benvinguts. Surto aquí, no? Aquí? Va.
La foto de família. Tira això, té, tu aguanta això. No m'ho vol aguantar. Ho aguantes tu? Bueno, està quedant gravant i se'm fotrà de pau. Que sí, que te ríes de mi. Te ríes, que estoy muy loco. Mira. ¿Quieres la meva carina? Jo no. Vomita. Jo no l'acabo de vomitar. Vomita, treu! No vol treure. Bueno. La Nadala saps que és verinosa, no? Ara me la menjaré tota. Oh! C'est à travers de larges grilles que les femelles du canton contemplaient un puissant gorille, sans souci du qu'en dira-t-on. Avec impudeur, c'est comme lorgnait même en que rigoureusement Aquí està Jack! Eso es Esparta! Esparta! Sí. Moriràs en 7 dies! Le singe en sortant de sa cage, listait Siete. il parlait Espartanos! Garogone. Leonidas! Patron de la ménagerie, criait et perdu, nom de nom, c'est assommant. Cap de carn! N'a jamais connu de guenon.